Benvolgut govern. Benvolgut govern. Benvolgut govern. Como presidente de una entidad. Com a presidenta. Com a president d'una entitat que atenem persones amb discapacitat. I com a pare. I com a germana. Tinc un missatge molt urgent per vosaltres. Que las personas con discapacidad intelectual Fa massa temps. Massa temps. Es senten oblidats. Ens sentim oblidats. Menystinguts. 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 Escuchad. Ens teniu congelats. 10 anys congelats. 10 anys oblidats. Torneu a fer-nos visibles. Volem tornar a ser visibles. No permeteu que les nostres entitats desapareguin. No permeteu que desapareixem. No ens amagueu. Seieu amb nosaltres. Seieu amb nosaltres. Ha de ser ara. tiene que ser ahora. Escolteu-nos. És urgent, molt urgent. Ja n'hi ha prou. El mes que ve, alguns ja no hi serem.